Jordi! Jordi! Iep! Aquí estem! És que el que passa a Tarragona em deixa dormit i planxat. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. En aquesta becaineta de les meves, sort que al plenari ja no hi ha càmeres i les puc fer ben a gust. Estava tenint un miratge en Pau Ricomà recuperant l'alcaldia, que això ja no serà, perquè bé, ell ho va deixar. S'ha jubilat, jubilació política, i ens deixa el marrón a nosaltres. Nena, una mica d'aigua, sisplau. Gràcies. Aigua transparent i no opaca, com vam denunciar la setmana passada. Que torna la vella política! Que torna la vella política! I ha de demanar informació. I si no ens la donen, muntem un pollo, muntem una roda de premsa i ho portem al síndic de greuges. Veus, nena? Tot registrat. Tot registrat. Que encara no hem aprovat els pressupostos, hem de fer veure que no som afins al govern. I és quan surto al plenari i dic: s'ha acabat el bròquil! Deixem de fer el calimero! Que no sortim de l'ou! Molts diuen que últimament se me veu poc, que el Xavi i la Maria acaparen tota l'atenció i tenen tota la raó. Jo també ho penso. I dic: ostres, tu, me'n vaig al sofà de les golfes a rajar un rato, allí segur que m'escolten. I aquí estic. Ah, ara ja sabem qui ha guanyat el nou contracte de la brossa, que jo ho vaig redactar. Bueno, les vaig redactar dues vegades, una va quedar deserta i l'altra ens van denunciar. Si és que ningú ens vol, les empreses de l'IBEX no ens volen. Que podem tornar a governar, que podem tornar a governar. Bé, i l'empresa que ha guanyat el nou contracte de la brossa es va saber abans de temps, perquè aquest ajuntament una altra cosa que té són les filtracions, i no només les goteres i les esquerdes de l'ajuntament, que també, sinó dels xivatassos. Vostès saben que aquest ajuntament té un topo? Ara que ve el carnaval, no sigui que tornin a filtrar les comparses guanyadores. Un topo que quan governàvem naltros ja estava clar. I del pam a pam, jo que vaig ser el conseller de neteja, ja n'hi parlo. És tot fatxada. Els veïns no estan contents. La ciutat està més bruta que mai. El que passa és que quan governàvem naltros, dèiem que la gent era incívica, i ara que governen ells, que el govern ho fa fatal. El recurs de la ciutat bruta durarà 2.000 anys. En fi, marxo amb la copla a una altra banda, perquè tot el que dic, vostès ja ho saben. Després, a l'hora de votar, a veure si fan el que correspon. Potser no, perquè aquesta ciutat són borregos. Bueno, talla, talla, perquè no acabarem mai.